per unes pensions dignes. Aquesta és la reclamació amb la qual han sortit al carrer els jubilats de les Balears. Demanen que el govern de l'Estat derogui la reforma de fa 5 anys i que es revalorin les pensions segons la pujada de l'IPC. A les Illes hi ha prop de 190.000 pensionistes. Molts d'ells, s'asseguren, estan per davall del llindar de la pobresa. La resposta del president Rajoy, que ha comparegut al Congrés d'Estat, anunciar un increment de les pensions de viduetat i les mínimes sempre, però, que es puguin aprovar els pressupostos. Con un buen sistema de pensiones. Bon vespre. Dissabte hi ha convocades manifestacions a les principals ciutats espanyoles amb protestes a Palma, Mahó i Eivissa. I d'altra banda, avui ha comparegut al Parlament la consellera de Salut. Assegura que no existeixen indicadors que valdin la saturació a les urgències, tal com denuncien els sindicats mèdics Son Espases i Son Llança. I a Eivissa el que passa per seriosos problemes és el servei de pediatria de Can Misses. La renúncia d'un dels 7 professionals deixa en 3 metges manca del normal la plantilla del servei. L'IBE Salut reconeix que serà difícil cobrir les baixes. I des de Menorca alerten que el sistema de depuradores de l'illa necessita també mà de metge, especialment la d'Esmercadal. Aquestes instal·lacions han quedat obsoletes. De fet, és l'únic de Menorca que encara fa servir el sistema de les llacunes per depurar l'aigua. La situació empitjora l'estiu i Evacua ja prepara la renovació de les instal·lacions. El govern té previst 6 milions d'euros per renovar aquesta depuradora i la de Sant Lluís, construïda l'any 1991. Balears s'hauria de tenir una dotació permanent de la unitat militar d'emergències. Qui ho diu és Fulgencio Coll, general mallorquí que fou el primer cap de la UME. Les illes s'han de reclamar l'arribada d'aquestes tropes des de la península en situacions d'emergències com els incendis d'Andratx o la Serra de Morna. I avui recordarem el pas per Balears de Stephen Hawking, el físic britànic mort als 76 anys, va passar la primavera de 1950 amb la família de Robert Graves a Deià. El seu fill William el recorda com a poc estudiós i més aviat amant de les malifetes. I d'un nom universal que se'n va a uns músics de Mallorca que tornen. Balla i crida, convida'm a pujar-hi. Són Anegats i després de 4 anys allunyats dels escenaris han decidit tornar-hi. El seu primer concert de la seva nova etapa serà el proper dia 30 d'abril a Lloseta. Al setembre entren a l'estudi per gravar el seu 8è disc. Sorgeix si estàs suant.